bé, per això doncs, amb gent que coneixem així, doncs, hem organitzat aquesta taula rodona amb gent de Terra Ferida, de Pintons, que venen de les Illes, amb gent de Barcelona i Sofera, amb gent de Trem al Barcelona World i amb part de Soroll, que aquí també de Tarragona. I bé, la idea és doncs, que cadascú parlarà una estoneta i després doncs, al debat doncs, anirà sortint els diferents temes, els anirà traient temes de sota la màniga i les quatre coses logístiques. Hi ha cervesa, qui vulgui, hi ha fantes i coca-coles que no són de la marca Fanta i Coca-Cola, però no ho diu. I després, quan acabem la taula rodona, hi haurà el sopar. El sopar és un potajillo de verdures, amb ostra, vi, aigua... I bé, tot això doncs, ens ajudarà també a pagar els costos de la trobada. Per tant, ja sé que és una mica decidit, però també són necessaris. I bé, la gent de Mallorca, i de Barcelona, i bueno, doncs, qui mai no s'ha de pagar el transport, lògicament. Així que, en aquest cas, consumiu molt, treu-vos a sopar, i tot això ens ajudarà bueno, a confeccionar la trobada. I ja està, llavors, que comenci a presentar-se. Bé, jo som en Antoni, i ven de Mallorca. Bé, ven per parlar de la publicació de l'Òtic Clos, d'any i conseqüència del turisme del nostre llibre. Bé, és una publicació que el primer número va sortir l'any 2014 i el va impulsar la coordinadora llibertària de Mallorca. Així bé, la intenció de dir que vaig i d'haver de començar a rompre els consensos de fa molts anys que s'han generat a les illes entorn a l'escurisme. Consensos de discurs hegemònic, on dic que gràcies al turisme tots som rits i tenim la renda per casa més alta de l'estat, això ja fa anys que no es dona, i bé, tota aquesta contrella, i bé, és una gran planeta amb tot inclòs, perquè és bloquem diversitat de temes, d'impactes que genera el turisme, i també en referència de model d'explotació de hotels, tot inclòs, de hotels que han de ser un seret, i bé, com he dit abans, el primer número el va impulsar íntegrament la coordinadora de llibertat de Mallorca, però el segon número, en el 2015, quan gent de tot inclòs amb el bar integrat en una assemblea que deia el Front Comú en Defensa del Territori, i van fer una sèrie d'accions, també ja són directes ja directament cap a l'escurisme, una acció de denúncia d'un hotel que s'ha fet un bossi de plaia seu i bé, una acció també que van fer a part. I doncs, bé, aquesta conjunció d'esforços i doncs, si gent que abans ja existeix en aquesta plataforma, aquesta assemblea de Front Comú, Defensa del Territori, també s'ha integrat a la redacció dels propis clubs. Bé, el 2015 va ser un treball conjunt de la coordinadora de gent, de la coordinadora de llibertària i Front Comú Defensa del Territori. I bé, i ja l'any passat van seguir la mateixa línia, perquè sobretot hem vist que ha tingut bastanta repercussió, en el sentit que ara han fet un tabú, perquè aquí ja eren més que obvis animals que anant destruint-me, però tothom se'l callava, però tant de dreta com a esquerra, però en molts sentits. I de no per rompre això, doncs, m'haurà donat una força i s'ha fet bastant conegut. I llavors, també, quan hem anat traient números, hem vist que
la diversitat d'impactes que genera el turisme és molta i això, en 20 anys poden treure molt gràfic en quan en treure un altre i també, dic això, que nosaltres no només som un col·lectiu editorial, sinó també que generem activitats. Un any d'abans vam participar de la plataforma aquesta de defensa de front comú, de defensa del territori. L'any passat van impulsar una assemblea ja per respondre a la seva institució en massa que està sofrint la ciutat de Palma. Per això, aquesta assemblea va llegar en força per això aquest estiu i començarà accions ja visibles en el carrer. I bé, i ara un dels nostres reptes és intentar, bé, ja està en marxa, estem impulsant un documental per mostrar tot el que està passant ja fa anys a les illes i per tant hi ha una repercussió més important i que, bé, i també la plataforma aquesta d'avui en dia digital i tal, que poden moure, que tenen més repercussió de 1.000 números que treuen de shopping, com 1.000 que treuen en paper. Ja, és el nostre repte per ara. Amb que som molt... Molt bé, Dan. Ja també en Xavier, també participi des del primer número en Salvador de Tocin Clars, però ara des de fa dos anys, dins l'àmbit de Mallorca, han creat un nou col·lectiu que es diu Terra Ferida. No sé si pot començar a Terra Ferida, però si es cal per les xarxes, tot una trobarà bastant de casa. És bàsicament un col·lectiu ecologista que vol fer més denúncia contra els impactes que pateixen les illes a nivell de territori. I pot començar a demanar abans quina diferència hi havia entre el cop i fer referida que el cop és l'entitat ecologista referent de les illes Balears, que té 40 anys d'història. I nosaltres vam néixer un pla cridat perquè vam que el discurs ecologista de tota la vida com que s'havia moderat i s'havia formant molt. I fa dos anys, a final del 2015, vam néixer, bàsicament primer vam néixer com un grup de WhatsApp de gent que, bueno, que veiem tot el que passava en un testatari i no hi havia cap tipus de contestació ni cap tipus de, bueno, de denúncia. Fa un any ens vam constituir formalment com a associació, bàsicament per poder parlar denúncies a nivell territorial, xalets, hotels, tot tipus d'impactes que se generen allà. I sobretot la nostra feina que estem fent, quan ens presentàvem així en societat com avui, el que explicàvem que som un comando de xarxes socials. Bàsicament fent feina via Twitter, que és horrorós, que ja no entenc, ni tampoc som massa seguidors, via Facebook, però també el que tenim després és un blog on anem generant articles propis i originals, tot anem penjant en aquest blog. El col·lectiu s'ha dit Terra Ferida, ja ho has dit, dur de bé dos anys, i avui mateix, companys que estan a Mallorca, han presentat en roda de premsa i hem extret de la pàgina web Insight, que segurament qualsevol de l'altre ja ho coneix, hem extret la capa d'informació del 2015 i ens hem trobat que en el 2015, just a Mallorca, Airbnb no té cap oficina ni té cap empleat, però tenia 12.000 allotjaments posats en una plataforma i generant 78.000 places. D'aquestes, 78.000 places i d'aquests 12.000 allotjaments, ha resultat que només dos allotjaments estan declarats legalment a l'oficina de lloguer turístic. I l'altre que em vol comparar avui matí a la taula és denunciar i dir a les institucions directament amb aquest mapa que hem generat i que hem presentat avui de matí a Mallorca i que tenen molta feina els inspectors si volen anar a cercar els 11.500 o els 11.800 lloguers turístics i legal que hi ha just a l'illa de Mallorca. Ja no m'allarg més i després ja seguim. Gràcies per convidar-nos. És tot, Barcelona ens ofega. Una miqueta com a presentació del col·lectiu i també com a història. Barcelona ens ofega va néixer a Barcelona l'any passat. Una miqueta per entendre el context, Barcelona ara està molt, diguem, molta part dels moviments socials van ser captats per la institucionalització de la política. Van passar a formar part dels comuns i
Bé, hi havia com una mica de desert a nivell... O sigui, evidentment que hi ha col·lectius fent coses, però sí que vam notar com que hi havia una certa manca. Aleshores, la idea una miqueta quan vam aparèixer era com per remoure, no? I veure que si es podia fer alguna cosa o què. La nostra idea a l'hora de, o sigui, de plantejar, o sigui, el que lluitem, no és específicament el turisme, sinó sobretot bueno, la marca Barcelona, o sigui, la idea de ciutat marca, com a forma d'entendre el desenvolupament de la ciutat, l'urbanisme, les relacions entre, bueno, entre les persones i l'espai de la ciutat, d'una manera bueno, totalment pensada per vendre la ciutat, no? És a dir, és fer que la ciutat sigui un lloc del qual extreure diners. Bueno, al final, en el fons, és una lluita contra el capitalisme com a sistema econòmic i social d'organitzar tot. En aquest sentit, per això, doncs el turisme seria un dels problemes, com n'hi ha molts més, no? I el turisme, bé, al final, doncs, qui més qui menys ha fet de turisme per aquí i per allà, però clar, perquè és un problema el turisme, no? La massificació del turisme, com s'utilitza el turisme per explotar i generar beneficis, no? A costa de tothom que viu a la ciutat, a costa de tot. Una miqueta la idea política seria aquesta. A nivell d'història del que hem anat fent, bueno, doncs, això, vam néixer l'any passat, vam començar fent així un acte de presentació el 6 d'octubre a Cotxeres de Sants, que bueno, vam presentar un documental, va participar també doncs, el Carri d'Oliveres, Manuel Delgado, així com a gent coneguda, va venir força gent, i després, bueno, això com a acte de presentació va estar bé, després hem anat ja com bueno, vam dir, vale, doncs anem a fer una assemblea ja més de treball, no? Debat obert, de dir, vale, doncs anem a detectar què és el que està passant, quin és l'estat de les coses, quines... No? Què s'hi pot fer al respecte, això ho vam fer a Cap del Llop. I bueno, després doncs hem anat continuant. Sempre hem estat fent en tot moment molta campanya a través de les xarxes socials. Això és una cosa que bueno, sí, dona bastant. Un dels papers aquests de trencar el discurs dominant, no? Per exemple, respecte al turisme, que bueno, també hi ha això, però respecte a moltes altres coses. No? En el cas de l'Ajuntament de Barcelona, per exemple, la distància entre el discurs públic en aquest cas de Barcelona en Comú, i els fets és com enorme, no? Hi ha com una hipocresia bastant gran. D'alguna manera ens serveix bastant en safata el fet de poder-li florejar totes les campanyes que fan de comunicació, perquè al final, no? És dir, vale, tu estàs dient això, però fixa't que és realitat, no? Pues, bueno, és una activitat que anem fet sempre i amb molt de gust. Bueno, i després també hem fet alguns actes més petits, vam fer una presentació a la base parlant, intentant posar també en relació amb el que ha passat a França, bueno, no tant per posar en relació sinó explicant el que ha passat a França amb el debut, totes les revoltes que hi ha hagut, no? Bueno, i aquí no està passant res d'això, bueno, no sé, també com a element de reflexió. I finalment també bueno, el Mobile World Congress com un dels grans, no, actes que surten publicitats i republicitats i per les notícies sembla que no passen res més, no, i que a més és tan fantàstic, tan bo i tal, bueno, doncs per la nostra banda també hem estat fent tot el possible per sabotejar-lo i per trencar el discurs al voltant d'això. I bé, una miqueta així com a presentació del col·lectiu. Com arribem a presentar-se a l'Assemblea de Barcelona Vol, l'Assemblea es construeix a partir de l'agost del 2012, va ser quan va començar la guerra mediàtica entre Barcelona i Madrid, a veure qui posava més en safata l'Escola de la Ciutat de Blanca del Sol per fer el projecte de Bodegas, i després va sortir el govern de la Generalitat i ens tenien el pla que és fantàstic per Catalunya. Es va presentar públicament la foto de l'origí de la feina i el govern de la Generalitat obrint les portes de Barcelona World. A partir d'aquell moment, en
doncs, començant a veure una mica per a què és realment això, intentant un discurs posant-se en aquest tipus de turisme de macrocasinos i hotels a macrocasinos i macrocomplexes al nostre territori. Entregant una mica a veure què s'està fent, veiem una mica que... O sigui, anem recuperant una mica la història que hi ha hagut de la seva creació de la Port Aventura, com aquells terrenys on ara estaves destinats per fer la segona World, es van ser fruit d'una expropiació, el 89, com ara que aquells terrenys l'expropiació va ser més gran del que realment necessitava per construir part de mans, van quedar buits, i la caixa es va quedar amb un remanent d'uns terrenys que no sabia què fer-ne, amb un valor baix i bueno, encara n'estava volien fer més coses en aquest lloc. No? La idea és revaloritzar aquests terrenys per bueno, tindre un remanent de poder-los vendre al millor costó i fer un increment de la creu. Hem portat moltes dades perquè, clar, jo soc la Mar, clar, estava mirant quan els havíeu formant 2004 i 2014 i 2016, potser ja feia poc d'abans, no? Nosaltres portem ara mateix 5 anys, si no em diu 4 anys i mig. I en aquests 4 anys i mig hem tingut moments de pujades i baixades, no? I també hem anat en algunes èpoques marcant nosaltres l'agenda sobre una mica què estàvem plantejant com a discurs alternatiu a la segona bola o com a contradiscurs al que ens anàvem venent, i altres vegades que hem anat a remolc de, per exemple, ara la tramitació parlamentària. És a dir, tenim uns quants debats a nivell de dir què fem, perquè nosaltres som gent que potser tenim altres vides a banda d'anar seguint les tramitacions parlamentàries a projectes de llei, no? Perquè si ara hi podem entrar una miqueta més, com una mica la convivència dels projectes turístics, doncs també implica una sèrie de poders polítics al darrere que et garanteixin que aquests projectes o megaprojectes turístics pues, poden tirar endavant. No? En aquest cas, pues, nosaltres hi hem trobat i hem hagut de fer una batalla legal que inicialment no havíem previst. No? Bueno, durant aquests 5 anys hem passat moltes coses. Ara mateix, les últimes informacions o l'estat de la qüestió ha canviat bastant, i és que bueno, el projecte de 6 casinos ha passat a 2 casinos, s'ha inaugurat fa poc el Ferrariland, que és un altre projecte que hi havia associat, i ara estan en una tramitació urbanística per canviar de capell cor. Després ho vam explicar una mica com això pot tenir uns costos públics que tampoc no s'han explicat en el principi del projecte. Bueno, una de les coses que més sorprèn caracteritza el projecte potser és el moment en què es presenta. No? Vull dir, això arriba el 2012-2013, un ple pic de la crisi, que la idea principal són els 10.000 llocs de feina que s'ofereixen al principi, i es va mantenint la idea dels 10.000 llocs de feina, tot i anava com vols lluitar en un territori ofegat per una crisi contra la idea global que us oferiran del món de treball. I això costa arribar a un consens social en aquests punts. No? I bueno, això poc a poc s'ha arribat fins ara, si voleu saber una mica més com està el tema. Som els últims, no? Per sentit d'ells, no? Som només de bons últims, no? Convidats com la resta, i moltes gràcies. Som gent d'aquest mateix barri, on som mig de Tarragona. Penso que comparat amb vosaltres la nostra lluita, que ens hem posat el nom de Fafa, pot semblar molt més egoista que la vostra, no? Perquè se'ns ve a créixer de manera espontània l'estiu passat, perquè cada cop estem vivint més el soroll d'aquest barri com una agressió a la salut i a la tranquil·litat i cap a l'anomenada inviolabilitat de casa nostra. Penseu, potser no ho conegueu, que aquest barri ara pot semblar molt mort i silenciós, però mig any, com a mínim mig any,
i depèn d'on visquis, vull dir, és un continu de bars, terrasses, tenim dues festes majors, com una són 10 dies, l'altra són 10 dies més, totes dues a l'estiu, i aquí sumeu-hi la laxitud de l'Ajuntament a l'hora de controlar doncs, els decibels de qualsevol concert i acte, controlar horaris, controlar l'ocupació de la via pública doncs, de tot tots els locals de restauració i d'oci que hi ha. No? Les accions que hem fet fins ara, públiques, diguem-ne, és fer una campanya de pancartes als balcons, que potser algunes les heu vist, fer pedagogia, donar-nos a conèixer, anar fent créixer el grup. Hem fet un manifest, hem fet una recollida de firmes de 1.200 d'aquest manifest i, potser a diferència de vosaltres, nosaltres hem recorregut el Síndic de Greuges de Catalunya amb la sorpresa agradabilíssima que, veient la gravetat del problema, doncs ens està donant molt de suport i gràcies al Síndic està tomant la cresta a l'Ajuntament i veiem que realment tenen molt més poder que no pas nosaltres. Sembla, no? O sigui, almenys els intents els escolten ells, no? Em dius si vols continuar? Bé, sí, bueno, a part de l'explicar, quina relació deixa amb el turisme, no? Bé, la relació amb el turisme és el que ho estàs explicant fins ara, és dir, que el turisme en teoria se n'està menjant. Ens donem compte de que la part alta, a veure, en barri, considerem que el formen els veïns, el turisme i els locals de restauració i oci són passavolants que dic jo, que venen a un barri, passen una estona, però el que queda és el veí. Quan tu tenques el teixit de la convivència veïnal, el que passa és que un barri ja treu el nom de barri i es converteix en una altra cosa. Nosaltres ens agrada la frase de parc temàtic, perquè sembla que Tarragona o la part alta pugui convertir en un parc temàtic. En què? Doncs en què tots els casos, els locals, si us fixeu, són de restauració, vull dir, el local que es buida, per petit que sigui, és un restaurant amb tantes taules a fora, que clar, al cap del temps, doncs la plaça queda plena de taules. El veí es sent molest perquè els horaris a l'estiu són fins a les 2 de la matinada, per exemple, i si veus tindre doncs unes quantes terrasses sota casa vostra, vivint en un pis així, per exemple, i doncs, fins a les 2, que l'Ajuntament permeti que hi hagi soroll. A banda d'això, se'ns afegeix doncs, sorolls de diferents actes que cada dissabte ho tenim. La Tarragona és molt gran, però resulta que tothom li agrada pujar aquí dalt, perquè clar, com que tot s'ha anat concentrant a la part alta, doncs estem rebent l'impacte de tot el turisme i de tots els actes que es fan. Actes organitzats per entitats de fora de la part alta doncs venen a tots aquí dalt perquè els sembla o s'ha agafat la mania o s'ha agafat la costum que si no es fan aquí dalt, l'acte no serveix per res. I aquesta és la problemàtica que tenim. Intentem només ocupar-nos d'aquest punt concret, de rebaixar el sud de la part alta. No volem que desapareguin els actes, no volem que desaparegui res, però considerem que és exagerat el soroll emprès o que s'agafa per qualsevol acte a la part alta. No considerem que sigui necessari. Demanem baixar el volum per poder estar una miqueta més tranquils a casa. Que, de fet, és el nostre dret. Don't té dret a divertir, però els de dintre casa també. Clar, la frase aquella és que som mediterranis. Bé, jo pregunto llavors, mediterranis qui són els de fora o els de dintre no ho som o què passa? Jo com a mediterrani m'agrada a l'estiu, com és natural, i tinc la meva edat, doncs obrir el balcó i que m'entri la fresqueta, però clar, obro el balcó i el que m'entra és una invasió de soroll que em molesta. Jo tinc l'experiència de bona aquests dies i he estat fora de casa i estic vivint en una habitació doncs, una mica més controlada de resoluir i 30 decibels, que l'hem venit per curiositat i us ho dic sincerament, des de fa més de 15 anys, aquests dies dormo com un angelet, quasi tota la nit. Quan dormo a casa meva, tot i que m'ha gastat els diners arreglant-me la casa i posant-me doble vidre i si convé triple vidre, resulta que no m'agradaria tant desperto 13 i 14 vegades.
això crec que per la meva salut i per altres persones que els vingui passat no pot ser. I aquí estem intentant lluitar contra això, a veure, contra un ajuntament que vol vendre un producte que considerem que la part alta al final li farà mal. Sí, justament aquest punt que comenteu és també el que volíem parlar també una mica de la gentrificació, no? Vull dir que sembla potser que en aquest cas, per exemple, l'Ajuntament no vol aquest tipus de veïns com vosaltres, no? Vol com expulsar i... És que la tendència que nosaltres estem veient és que últimament, vull dir, a veure, nosaltres hem fet un petit número de quin és el problema. Nosaltres és la concentració d'actes i l'altre problema és que el veïnat està desapareixent. Per què està desapareixent el veïnat? Per aquesta concentració d'actes, perquè que no queden tendes aquí a la part alta, t'has de desplaçar a buscar menjar, vull dir, s'ha perdut aquest teixit que dic que fa un barri, no? Llavors què passa? Es buida un pis i automàticament, que és el que ens ha tractat últimament, es fa un pis més. S'ha perdut el veïnat. És a dir, a veure, el negoci de cada un és el negoci de cada un, però un pis turístic no té el mateix condicionant per la part alta com un pis en què hi hagi veïns residents tot l'any. Per què? Perquè el turista com és natural ve i porta el seu ritme. No porta el ritme del que és l'edifici, per exemple. Els residents van amb un ritme i el turista va amb un altre. Ciutat Vella, me sembla que en té 600 i pico, i considera que tenen un problema. Nosaltres hem fet una especulació molt fàcil, una regla de 3, comparar l'àrea de Ciutat Vella i l'àrea de la part alta, i resulta que ens tocaria tindre, per exemple, entre 25 i 30 pisos turístics. Però, per sorpresa, a la Generalitat legalitzats n'hi ha 93, que ara ja deuen ser 97. Per tant, si a Ciutat Vella, amb el mateix número, tenen problema, aquí a la llarga tindrem problemes. Perquè és el que dic, cada pis que es buida, pis turístic, més rentable, més rendiment. És natural, els interessa vendre això i dir, escolti, vostè faci un pis turístic que nosaltres li garantim tant de negoci. Ens estem trobant que cada dia o cada 15 dies un paperet que s'hi vol vendre a la casa. Vull dir, aquí tinc dos de mostres de diferents immobiliaris. No? Això no m'havia passat mai. Poder algú se n'ho compta ja que la gent aquí ja no pot viure com vivia abans. I això provoca que els veïns marxin. A banda que també ens constatem que durant les festes, per exemple, o durant sense actes, la gent també fuig. Perquè, clar, aguanteu vosaltres una santa tecla aquí dintre amb 5 actes fins a les 5 de la matinada durant 2 o 3 dies aquí. Jo no els he aguantat. I acabes fins aquí de santa tecla. Això que diu el company de més està agraujat per un altre cop. Els pisos de la part alta en general són pisos molt antics i són pisos, alguns quasi infrahabitats. Clar, amb una molt petita inversió i sense quasi bé arreglar res, es pot posar com a pis turístic perquè a més l'Ajuntament no demana cap mena de compliment ni fa cap vigilància de cap tipus. I si no es pot fer així, llavors la segona part ja seria fer-lo de caràcter il·legal, que també n'hi ha. Vull dir, el problema encara és molt més greu del que ens fem. A més, hi ha una altra qüestió. Nosaltres veiem que això altres ciutats ho regulen. No? Si Ciutat Vella de Barcelona ja ha intentat fer un pla, no? Ja ha fet un pla d'usos i d'alguna manera intenta regular-ho. Amb més fortuna o menys fortuna, perquè també no hauríem de parlar. Però això, evidentment, ha de portar una conseqüència. Si hi ha uns inversors que ja no poden invertir en un lloc, el que fan és buscar un lloc alternatiu. Encara que només fos per prudència, en els altres llocs que es pugui donar, haurien d'intentar fer algun tipus de regulació, perquè si no el que es trobaran és una sèrie de tiburons buscant el seu tros de carn massa. Bé, en general, igual, perquè
tenim una idea clara. Però sí que estava pensant en el qui són aquests que estan... O sigui, des d'on ve aquesta certificació i qui són aquests operadors internacionals que propicien, no? Jo crec que en el nostre cas, per exemple, ens va anar molt bé el fet d'identificar i posar cares i posar noms i dir qui estava darrere tot allò que ens estava passant i que estava passant a una escala molt gran, molt ràpida i que no paren de controlar, no? I llavors, en aquest cas, nosaltres els actors ens han anat canviant, però, bueno, perquè és tot el procés, no? Però veure qui era aquest conglomerat de noms que estava propiciant un model que amb el qual no estàvem d'acord, doncs crec que la tenim, i en el cas de la identificació crec que podria ser una opció. Clar, a Catalunya, quan tires enrere, moltes vegades sempre trobes amb una tira de amb una caixa. Vull dir, però aquí també, eh? Però jo crec que posar noms internacionals i nacionals ajuda, perquè després quan tu vols fer una denúncia, inclús quan parles amb els periodistes o quan començaries a fer un debat, i bueno, això no està passant només perquè l'Ajuntament estigui de fet, bueno, permetent això, sinó perquè hi ha altra gent que està beneficiant d'aquesta identificació invisible. Si us sembla, com que ja m'he mirat bé temes i tal, m'he tractat totes les diferents temàtiques, i per fer-ho així jo prendré paraula, no per res, sinó perquè així tothom pugui parlar i... O sigui, feu-ho així i us ho puc dir. A veure, sobre la identificació, és una paraula que fa un partit d'anys, no l'havien sentit mai. Bé, nosaltres en primer moment ja vam treure un article, bé, nosaltres també, no ho he dit abans, però mos va molt bé, teníem tota una feina, hem fet una sèrie d'investigadors de Mallorca, ja fa anys que estan desmuntant tot el discurs legitimador de turisme, tot aquest treball, però per nosaltres vam estar, trobar perquè desmunta totalment el discurs oficial de turisme. I bé, ja, primer no van treure un article sobre la gentrificació per ja posar en taula aquesta problemàtica. Que en el 2014 ja començava a entreveure, però no estava en la taula. Ara, tres anys després, a la ciutat de Palma, ja és un fet, però que és una cosa ja massiva. El que és la part antiga de Palma, i de l'any ja és una cosa exigirada. Està realment turistitzada i ho comptava amb altres, però allà ja veig el doble. En el sentit que és estiu, i sobretot els dies de mal temps, en guiris no van a hora de demà. Allà fa un torn d'ara, d'allí, s'han de creuer, bé, l'altre s'està voltant, d'esteixit, que necessito qualsevol variada, t'havien d'atendre, perquè tot s'està convertint en un parc temàtic, en un escaparat. I llavors, pel màgic de l'Ajuntament Turístic, que allà ja estan arribant grups inversors internacionals que compren finques senceres, ja per dedicar l'Ajuntament Turístic, quan ja és un negoci molt i molt rendible i ja està pulsant en massa en el veïnat de tota la vida. Per respondre amb això, ara, com he dit abans, ha quedat aquesta assemblea i ara és la manera, és respondre a la intenció d'aquesta assemblea, respondre en versió directa i també la mateixa manera reforçar, resistir a tota aquesta onada de intimidació que ha recuperat espais públics, allà a les terrasses, bé, allà al Born, d'allà, que és un passeig de tota la vida i ara és una gran terrassa. Això, ara un govern d'esquerra, en teoria, havia d'evitar contra això i igual ho ha legitimat. Ara es va muntar un referèndum que guanyessin el restaurador i ara aquest... I el tema de l'Ajuntament Turístic també, un micròfon. Des de sis institucions, crec que no hi ha hagut una resposta, al contrari. Ara vam treure una gent per legalitzar tota aquesta agressió i la resposta ja era els problemes, acció directa i organització per resistir aquesta onada. Volem anar els parts dels temps i una resposta molt millor de l'any. Ja afegiria un pas a l'altre inventari, que vols donar una idea, sobretot la gent que no coneix les illes, és
que clar, és quan hi ha gent que això fa un concepte molt turbat, però al final nosaltres molt que patim les illes per una invasió de la regla, manant cap als catalans, menjant cap als alemanys, en Eivissa per italians, per alemanys, per gent de tot, i el que realment tenim allà és que una altra part de l'identificació, vull dir, no és que allà t'expulsin del barri, no, és que tot el territori de demanar com allà a Eivissa i Formentera, vull dir, la gent se sent malament, vull dir, tot el gent que es demanen diuen que vol anar a nedar a qualsevol banda on havia anat històricament, i gràcies a tots els anuncis que fa, espatllant tots els desvius, espatllant Mediterrània, tots els anuncis d'aquests tan agressius que fan, que venen a marcar la verga, demanar que venen no sé què, i són indrets que els darrers 10 anys s'han prostituït, s'han destrossat, i el local de tot el fons no poden anar allà. Per això ja afegiria el que hi ha un tàmic, que ja és rar que un tàmic de la ciutat, vull dir, el problema nostre el tenim a nivell general de tot el territori. En aquests moments, tota la construcció que està reviscolant després de la crisi d'aquests darrers 4 o 5 anys, en aquest moment estem patint una agressió a nivell de tot el, de tot el territori, a fora de allà, en el nombre d'en els camps, a fora de la ciutat, a fora de nuclis urbans. Ara, tot el que s'està construint, xalets, apartaments, agroturismes, tot això, surt la finalitat exclusiva de tot el que s'està construint a nivell de cada municipi, tots els llicències urbanístiques que es demanen, és bàsicament per un ús de lloguer turístic. Estem destrossant tot el territori de les illes perquè la gent pugui venir una setmana i que cada setmana passi una gent diferent. I els espais de prou patrí que tenim allà, tenen una pressió per tot, vull dir, tenim indrets protegits a nivell territorial i urbanístic, però vull dir, les agressions i la massificació és tan bèstia, vull dir, que no anem a basta per controlar-les. Sí, una altra cosa que és molt greu allà i que no recordo en Toni, és tot el tema del lloguer de cotxos. Què passa? Allà a les illes el transport públic des dels anys 70 ha estat en decadència. Fins als anys 70 teníem, si jo sé, línies de transport de tren que se centralitzaven a nivell de Mallorca, que tenien trens que sortien cap al sud, cap al llevant, cap a Ponent, cap al nord. Així com van anar fent totes les indústries, des del mòbil privat, amb tota el lobby del cotxe, i tot això se va desmantellar i ara just tenim una línia que recomana a cap i una línia que recomana a poble, a nivell de transport públic. Què fa? Que com que cada any ve més gent, tenim una flota de quasi 100.000 cotxes que arriben a l'estiu, d'aquests només 30.000 tributen a les Illes Balears i per tant deixen un benefici allà, i la resta tributen a poble de per Madrid. Pots fer-ho de l'Arcon. I tenim una invasió de les carreteres. Arrel de tot això, com que tu vens a l'estiu, si ets un turista, vens allà, pilles un no és transport públic, tu arribes a l'aeroport, no tenim tren, no tenim... Vull dir, què pots fer? Jogar amb cotxe. Jogues el cotxe, què fas sense jugar el cotxe? Col·lapses totes les carreteres. Nosaltres, el juny, juliol, agost i setembre, mos col·lapsen el trànsit diari. Gràcies a això, les porquines, tornem a fer autopistes. Suposo que ara coneixes el Junts de Gran Teatropista, que ja està molt important fa 10 anys a la Illa Balears, i ara hi torna a haver nous projectes d'autopistes, bàsicament perquè hem anul·lat tot el transport públic i perquè cada any ve més gent, cada any batem rècord de 15, 16, de 100 milions de turistes que visiten les illes, i l'única opció que tenen quan arriben les aeropartes, llogar un cotxe i col·lapsar les carreteres. I amb això col·lapsen les entrades, les plaques, les ciutats, els nuclis urbans, nosaltres apostem des de terra ferida a una contenció, nosaltres en terra ferida, no som tan anarquistes, no som tan públics, diguem, perquè tenim diferents militants i dos militants, però el que sí que demanem és que si a l'actualitat molt bé, de 7 i 8 milions de turistes, nosaltres apostem per que vingui la meitat, 7 a 8, com a principi de 90, vull dir, estan destrossant tot el territori. Jo crec que, com el que tenim, realment és un problema d'ordenació. Des de fa molts anys, els centres de la ciutat, dels pobles, han anat traient tot el que és el sector primari de fora, els horts que funcionen dels pobles ja no són,
mica en mica, anar traient tot el que és les petites indústries, els petits magatzems, obradors, cap a les afores, ho derivem tot cap als polígons industrials, i ens hem quedat amb la idea que les ciutats han de servir una mica com el lloc del servei. Arribem a un punt en què el servei és de tal magnitud del tercer sector que no hi estem posant realment el nom que hauria de tindre. Vull dir, estem tendint cap a la indústria turística, no? Vull dir, la indústria, com a definició, és sector secundari. No? Vull dir, no estem revolucionant bé o identificant bé una cosa de l'altra. Per mi el servei és l'ús habitual d'una persona, president, ha de tindre accés a allò més bàsic, no? Però quan això es multiplica ja no parlem del servei, sinó que és una indústria, realment, una indústria turística. Llavors, com ho llenço com a idea laia, de idea que es podria explotar. Pel tema de la gentrificació, clar, com lluitar-hi, o sigui, ja, bueno, una és intentar com tenir clar d'on surt, no? És a dir, qui causa la gentrificació i després també la lluitar-hi, veure quins actors hi ha, perquè efectivament jo estic, bueno, estem molt d'acord amb el tema aquest a nivell institucional, per exemple, quins resultats hi ha, o sigui, si no ens fixem en els discursos sinó en els fets, no? Que al final és el que importa, els resultats a nivell d'institucions de lluita contra, bueno, la gentrificació turística o contra el fenomen de la gentrificació en si són nuls. Per tant, la conclusió jo crec que és bastant de dir, bueno, doncs les institucions passem, si decideixen fer alguna cosa en algun moment, doncs ja veuran, i si de cas el dubte seria, aleshores, bueno, i què podem fer nosaltres per lluitar contra això? No, a nivell d'organització i de doncs, potser, segurament acció directa. O sigui, bueno, doncs, com es pot lluitar contra els especuladors que fan això? Com es pot lluitar contra les pròpies institucions que també estan fent això? No? Les pròpies institucions moltes vegades promocionen també el turisme o en el cas de Barcelona, no? la marca Barcelona, que malgrat sí, Barcelona no sé si necessita, bueno, no crec, no, que necessiti cap mena de promoció, tot el contrari, no? I aquest, justament, fa no molt va sortir el Jaume Collboni del PSC, que està al Barcelona Comú, i va anunciar que s'anaven a invertir 7 milions d'euros en la promoció de la marca Barcelona, no? Que dius, ah, molt bé, espera, no? Pues, davant del problema anem a multiplicar-lo per dos. Vull dir, aleshores, el tema, bàsicament, és com ens podem, bueno, com ens podem organitzar per això. No? Com... És que em sap greu perquè ara recordo, diria, tot com a molt, però si no et dius tot allò. Xavi. M'agradaria si ens pots fer amb la gent per les denúncies que heu fet sí. I quin resultat tenen aquestes denúncies que fem. Bé, una altra cosa que tenen referida que van a les propietats, la gent que fa aquest grup, sobretot el que fem és rebre denúncies anònimes, però altres, probablement, el col·lectiu, la gent que dur entre 20 i 30 anys depèn del moviment ecologista. Tenim, sobretot, gent que controla molt a nivell territorial, llagres, biòlegs, i gent d'altre aquest cas. El fet de ser molt petites, controlant bastant tota la informació, i tal que tenim, des d'aquests 20 o 30 anys que vivim, bueno, gent del moviment ecologista, que tenim contactes i coneixen gent a tots els nivells i per tot. I tenim gent, tenim informadors que mos criden de cada conselleria, de cada part, tenim gent que mos va fer informació cada setmana. Mos estan dient, aquí no sé què, parles, que nosaltres hem generat amb el dubte social legalment, i nosaltres vol que una cosa que hem fet tota la vida, sobretot nosaltres que som gent de poble, a nivell urbanístic i de controlar molt les llicències, com funcionen, els tipus de salt, que ha pogut fer més bonat d'anunci directe anant a l'administració, presentant denunci a l'Ajuntament, presentant denunci a les Consell i presentant denunci, quan hi presentarem, vol dir que passant còpia a l'Ajuntament, a les Consell i a les Balets.
Per exemple, la darrer que van denunciar ser molt impactant va ser que han fet un centre comercial a la Palma, on s'han generat 7 hectàrees d'enderrats degut a aquesta ampliació d'un centre comercial, i tots aquests enderrats han anat a acabar a una zona crània. Serà que la figura d'anar en una figura de protecció del medi ambient, que vol dir àrea natural especial d'interès, i hem trobat que una multinacional, tots els enderrats que en teoria havia de dur en el gestor autoritzat, que és màquina solar i gestiona tots els enderrats, i on qualsevol particular, quan es va aplicar seva, si genera mitja tonelada d'enderrats, l'ha de dutllar i ha de pagar una quantitat, i vam trobar que aquesta multinacional ha omplit 7 hectàrees, imaginàvem, 7 o 8 camps de futbols d'enderrats, que no han pagat cap tributació i que ja m'havien d'anar a la pedrera, a la cantera autoritzada, i d'aquests no han vist, no han arribat cap camió. Això ho feim fent en altres, sobretot tenim contactes amb tot el que són els agents de medi ambient, que són la policia de fora de Vila, són la gent que vol que es complement a nivell urbanístic, a nivell territorial d'aquest tema, i d'altres, bueno, tenim aquesta sort que durant molts anys estem fent, tenim contactes i la gent molt va filtrar molta informació de manera anònima, i d'altres el que fem és posar la cara i posar la denúncia allà on portar a nivell d'administració. Bueno, i ara que no res una mica el tema d'abans de l'identificació, bé, introduiré el tema que imagino que s'ha de també tenir passat. Però és que si hi ha una gent, perquè tornant al discurs de l'identificació, bueno, més que res de la política econòmica que hi ha hagut de la transformació de la ciutat en part temàtic, llavors, la part de Tarragona, o Tarragona, la part de Tarragona es transforma en la part turística, però si la gent de la part d'Arta d'expulsada, de la part d'Arta, per diferents motius, perquè hi ha un tema de costos econòmics, una part, una altra perquè no va aguantar el soroll, aquesta venda ha una negativa. Llavors, se crearan, per qui té menys recursos econòmics, guetos de baixos recursos econòmics, generen menys recursos econòmics, amb la negativa als barris més populars, que ja tenen uns conflictes interns seus, i la gent, òbviament, que té més recursos econòmics, s'anirà lliure als barris cap a Mornàs, i llavors d'ahir estar a Comès, així que estic parlant de Tarragó. Dos, un altre element que hem de tenir en compte és això estan vivint, avui ho parlàvem amb els companys de Mallorca, una nova burbuja, una nova burbuja, és a dir, el capital s'introdueix de la manera ràpida, se pot trobar la manera de produir el plusvalor de qualsevol diner, amb el turisme, l'especulació de pisos, i això d'aquí a quan s'acabarà no quedarà res, sinó la distribució del territori. Perquè no quedarà, òbviament, no quedarà un territori que es podrà utilitzar, perquè no hi ha un termini, no hi ha res. Distribució del territori com en construcció per tot arreu. I a part d'això, relacionat a això, hi ha quin tipus de feina està generant. Perquè aquí, per exemple, vas a mirar al barri d'aquí, a la part de Tarragona, és un barri que crec que farà 4.000 habitants, a més, no? Hi ha una concentració de bars impressionant i no crea cap mena d'ofici que pugui tenir una perspectiva a mitjà termini. La gent que treballa als bars són més o menys estudiants o temporals que guanyen entre 4 euros a l'hora i 10, però no va bé. Llavors, tot això s'està distorsionant, s'està distorsionant. El barri, el que no té les relacions socials de barri. Els territoris se creen mitos i denunciar els casos de les illes, però hi ha recursos hídrics, per exemple, no sé com està l'aigua, el tema. Aquí s'imagina que ha de ser un problema molt gran. Per seguir amb el tema de la gentrificació, t'havia preparat una intervenció, però és una massa llarga, i doncs que vaig improvisar una mica. I hem individuat com mínim tres actors, no? Gentrificants o gentrificadors. Les polítiques públiques primer, no? L'exemple de l'any mestre, a Barcelona tenim l'aprovació del PUBAT, que és el pla d'urbanisme per a l'activitat turística,
I això, pràcticament diu que no es pot construir a Ciutat Vella, com vas dir, però si es pot construir als barris perifèrics. Doncs això significa que la gentrificació, la restricció d'hotels i pisos turístics, no? Ja es traspassa als barris perifèrics, i així que es transforma tota la ciutat en l'espai activitzat i bla. Això constitueix també un problema, perquè no solament la gentrificació és la gentrificació interna a la dinàmica del barri i de la ciutat, sinó és també una gentrificació territorial. És a dir, que si el turisme s'aturi a Barcelona, després tots els turistes, no, que volen més barats o solucions més alcançables, es transfereixen als pobles perifèrics. Així que quan el turisme, no, el mercat turístic, no, omple tot l'espai de la ciutat, després hi ha no, massa temps a Tarragona i així sigui. El segon dels gentrificadors són els inversors que, del capitalisme financer, com els inversors local, el capitalista financer. Això és com una dinàmica global, o sigui que intervenix directament on el territori es fa el recurs principal de l'acumulació de la riquesa. I això significa que si la producció a nivell industrial, és a dir, una mica matisar el concepte d'indústria, quan la indústria de producció real de la mercancia s'acaba, o sigui, quan la fàbrica és a l'espai de la producció de la riquesa, és directament al territori, la forma d'extracció de la riquesa. I això significa que si el treball ja no és el motor a nivell productiu, la renta es transforma en el que és l'únic motor del benefici. I quan la renta es fa això, significa que el treball de sentit, no? Ja hem vist com el dret a vaga ja ha sigut d'aplicat, no? I que probablement no? ja des de fa 4 o 5 anys que no tenim una vaga general, no? A l'estat, i probablement com la va tenir no tindrem. Això significa que si el treball està en crisi, la figura del treballador també, la renta es fa primària a nivell d'acumulació. I això és una cosa que no té res a veure amb una configuració específica, sinó ja una dinàmica més àmplia i on intervenen tots els factors que són el deute i els agents financers i així sigui. I després hi ha un altre enemic que crec que té molta consideració amb això, que és la burguesia catalana i la burguesia en general, no, del territori, que no, en moltes parts les mencionen perquè hi ha una mica de tabú a definir l'enemic interior, però sí que hi ha una composició d'interessos, no, a nivell també regional, que volen fortificar una forma identitària d'appartenència i a la vegada extraer riquesa des de la mateixa. No? I aquesta enèmica interior està darrere del sistema de mitjans, darrere d'aquestes, no, les grans propietats i immobiliària i això. Llavors, com podem considerar, no, tots aquests factors, qual és la lluita contra la gentrificació, si la gentrificació és a l'efecte polític i social, no, de tots aquests elements. La lluita contra la gentrificació és una lluita que té més a veure amb la capacitat dels moviments de fer punts de trobada, o sigui, de reconstruir una forma social o de societat dintre de cap territori, més que era una activitat de crida, diguem.
perquè diguem que la gentrificació com un fatto d'expulsió, d'allunyar, no? Dels barris, sí, per almenys a Barcelona, des de fa 32, no? amb les Olimpíades, que la ciutat viu, no? Un procés d'expulsió gigant, no? I a més va creixent. Aquest problema va ser un problema que tenim com repte la gent que vol reconstruir una mica la social en aquests moviments de federació. No? I per això, com diu el company, l'única manera és visibilitzar-se, tenir presència al carrer, fer accions, també llançant missatges i fer moviment, no? I que això és per falta, no? I a Barcelona, per almenys, ho volem més a més reduït dintre de la dimensió local de la vida quotidiana, o interioritzada dintre del que és la precarietat, no? Que és un poc una mica l'efecte de tots aquests factors, doncs que la lluita contra la gentrificació és com una lluita, diguem, per a la repressió de la vida. Sí, i aquesta meva vida. Estava pensant quantes dones havien intervingut, últimament faig a cada debat, i penso, cony, però anem a ser poques. Aviam, sí, però jo estava pensant amb la pregunta que feia ell, no? Com ho fem per lluitar contra el turisme, no? I penso que moltes vegades hem de rutinar sobre el turisme, no? Llavors hem d'articular d'alguna manera per resistir-lo i construir alternatives, no? Perquè de vegades el discurs pot ser molt pesant, no volem el personal world, el turisme pot ser molt, i llavors què volem, no? Bueno, pensant una mica en la nostra experiència dels últims 5 anys, que com us he dit abans, i com us hem explicat una mica al principi, he anat molt amb muntanya russa, per tant he tingut moments de molta acció i de posar-hi la vida, la salut i el temps, i altres com ara els últims anys que hem estat bastant més tranquils i amb altres i tal, això. Bueno, jo he sistematitzat en 4 vies, vale? A veure si em donen algú. No ha sigut fa temps, perquè la persona no està tirant endavant, però bueno. La primera és la lluita, no? Que és el que comentava una miqueta abans. Nosaltres ho vam fer una mica al principi, en el sentit que hem parlar doncs, amb diferents partits polítics que hi teníem més o menys afinitat, i diguem perquè parlo amb el Lluís Maragall, que no tenia afinitat aquí en un bar de Tarragona, no? Per veure una mica fins a quin punt podíem tenir incidència per canviar les dinàmiques que estàvem veient, com que havíem fet un pacte des de les elites, doncs a veure si podíem intentar canviar les coses, no? Parlar amb els representants de la CUP, amb els representants d'Iniciativa, això de amb els d'Esquerra Republicana, inclús amb el del PP, però del PP no sé per què, aquí a Tarragona, el diputat de la CUP, doncs tenia ganes de ficar-se en contra de Convergència i que us podia fer coses, bé, una mica, delegar la lluita de les institucions. Lògicament, per exemple, en el nostre cas, a Salou, doncs, hi havia, però no, perquè l'Ajuntament, doncs, preparava la situació. Poc èxit. Poc èxit, però, bueno, almenys es creen unes aliances, que jo crec que, bueno, clar, jo crec que, jo sempre dic que l'arma, el discurs de vegades, no és exquisit, no?, perquè jo, ojalà, poguéssim organitzar els actes en un lloc urbà, no?, és bo, i ara, doncs hem trobat que per intentar organitzar un acte a Salou, doncs no ho podíem fer, no? Aquest és el nivell de resistència, vull dir que no pots organitzar un debat. Perquè l'Ajuntament t'ho prohibeix i la regidora de Cultura truca i et diu a la biblioteca no pots organitzar l'acte, quan hi hagués organitzat l'acte, doncs t'ho hauria anat a terra. Aquest és el nivell, no? Per això dic que és l'acte, eh? Sí que va, no som uns malos, però hi ha malos, no hi ha malos, eh? La segona via, la primera era la de l'anar, la segona és la lluita burocràtica, no? Com és el que tu també has connectat. Jo crec que des dels moviments ecologistes i des del moviment artista hi ha moltes coses que es fan via, bueno, per diferents canals i que tenim una certa incidència com a societat civil per canviar les coses. Alguns exemples. Nosaltres amb el tràmit de llei, o sigui amb el Barcelona World, una de les coses que s'intenta és crear un espai en què la legislació sigui diferent en el context de Vilaseca i Salou, no? Llavors, un cop hi ha aquest espai, s'hi podrà crear el projecte. Algunes de les coses que han de canviar és la tributació del joc, no? És a dir, quants diners es recapten a nivell públic per cada part del joc que hi hagi dintre, no? Dels casinos i tal. Allà que hi va haver-hi, doncs, va ser una negociació política per baixar aquests imposts de 55 al 10%. Llavors, durant tot aquest tràmit parlamentari, nosaltres hem presentat al·legacions i unes EDOs que sí que algunes van incorporar.
Per tant, d'alguna manera hem canviat les coses. Altres coses que estem fent a nivell burocràtic, doncs, ens hem posat en contacte amb el propietari que en tot Jordi comentava, fent els antics propietaris que s'havien expropiat les terres, de Vilaseca i Salou, i ara, per exemple, quan estiguin davant el projecte, si s'estiguin endavant, doncs una de les coses que tirarem és i els propietaris reclamen que l'ús que s'està fent pel projecte és un ús diferent de les terres, no és Port d'Aventura, és un altre cosa, són casinos, i per tant, amb això esperem congelar el projecte uns anys més i per tant dificultar-los i ficar-los més traves. Una altra cosa que estem fent ara és com que s'està tramitant el PDU, sé que parlo amb el Pablo Reixa, però és el predirector, doncs estem tramitant eleccions i ara, doncs, de cop, jo estic acabant la tesi, l'altre està fent no sé què, estem tots així liats, però hem d'escriure unes al·legacions amb temes d'impacte hidrològic, de temes d'adaptació al canvi climàtic, etc. Esperant que això, amb una mica de sort, pugui tombar el PDU i per tant hagi de tornar a tramitar tot això i per tant alentim el procés d'aquest projecte es construeixi aquí al nostre territori. La segona lògica burocràtica. Èxit? Bueno, el que considerem, jo crec que algunes coses no s'anyen perquè per sort hi ha una legislació ambiental que és prou exigent amb la participació ciutadana i per tant reconeix que hi ha d'haver aquests tràmits, però jo trobo que és passada, sincerament. I menys quan no hi ha llibertat, si tal, vull dir que no hi ha llibertat. La directa, nosaltres hem fet algunes accions, hem fet rutes a la zona, per contestar una mica el que hi havia, ens hem presentat sobretot al principi en alguns dels actes de presentació del projecte per tal de mostrar que hi havia opinió en contra, vam fer una gran manifestació a Salou, i sempre diem la gran manifestació a Salou que tenim, el 2014, que participàvem en un multireferèndum, i bueno, vam fer diferents coses. I l'última una mica que seria, jo crec que la més indirecta, i que jo crec que en el context diguem-ne espanyol i català, crec que també és una feina bona, és tota la feina que fem a nivell de canviar percepcions, no? És a dir, que jo me'n recordo que al principi teníem un programa molt gordo, cada cop que ens ficàvem un micro al davant ens dèiem, ja, però en un context de crisi, per què diem no a 10.000 llocs de feina? I jo tenia claríssim, però encara que ho expliqués 10.000 vegades, ho vull explicar cada vegada, i no hi havia, bueno, vull dir, aquí el company el Jordi per afrontar a UGT per parlar d'això, no? I vull dir que jo crec que oferim molt de discurs en el turisme, quan el turisme, com veu dir, és un tabú, és un mite, i en un context de crisi s'ofereix com una oportunitat laboral, que juga amb això, és a dir, juga, jo crec que està bé, no? I llavors, contextualitzar-ho, no? Perquè quan tu ofereixes aquest contradiscurs, doncs també estàs dient, ei, el que ens passa aquí, tranquils, també passa a altres llocs del món, és a dir, la zona world, doncs és el pitjor del món, però també passa en altres espais, no? I en aquests altres espais també ha caigut en un moment de crisi, també ha caigut amb uns inversors que són fantasmes, també ha caigut amb unes institucions polítiques que van i han obert el camí, etc. Bé, això acabo de dir que la feina didàctica aquesta ens està passant precisament a nosaltres, que ens estan canviant el discurs. Vull dir, ens canvien el discurs i tu has d'anar repetint sistemàticament les mateixes frases per intentar desmuntar el discurs que estan fent els altres contra tu. Però la meva pregunta no era aquesta. Jo a mi m'he plantejat un dubte i m'agradaria que vosaltres tenim més experiència i poguéssim assessorar una mica. Nosaltres som una plataforma, no estem legalitzada, amb el terme legal que entenen alguns, i això ens comença a plantejar algun petit problema. Agrairia que em diguéssiu què és millor, si legalitzem o mentides com una plataforma assembleària, si algú ho veig. Nosaltres no ens hem legalitzat, no ens hem legalitzat mai i hem muntat un munt de cos. Però també hem treballat molt amb altres entitats, com per exemple aquí a l'EPE, jo que serà les autoavaluacions que estem presentant, les preguntem amb l'EPE, perquè clar, per avaluacions, perquè tota aquesta lluita, com a l'EPE, necessites un DNI i una entitat, etc. Però no ho hem fet. Que nosaltres li preguntem ens arribat a qüestionar el nostre dret a poder-nos queixar. Per això preguntar-me si la vostra experiència és la mateixa o no. Ja t'he de dir que ja no que sempre tu d'alguna independència en diferents històries, per exemple, quan, jo què sé, en altres històries que anem fa més de 10 anys com estàs buscant entrevistes i tot això, que no declaran i demanen permís a ningú i tot això, a nivell de difusió i a nivell d'actes i a nivell d'accions,
normalment no hem demanat primera ni res. Ara bé, després ara de poder posar, de dir que per exemple, si està el col·lectiu ecologista, és hora de poder dir aquesta persona que ja, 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 clar, en aquest nivell, si vol presentar una denúncia formal, molts hem vist que és l'obligació d'associar-nos a nivell legal, bàsicament, per poder exercir com a associació i poder tenir tot títol personal per presentar denúncies. El que passa és que si ho fas a títol personal té lloc a la cara, que nosaltres ja ho tenim bastant gastat, no? Si ho fas a nivell, nosaltres, a nivell de, per exemple, doncs molt d'anys fent publicació, que ara tenim un petit quadre, vam fer un altre dia que de cultura obrera, i bueno, sempre pots posar uns urbanis, sempre pots escriure d'una altra manera, pots fer, és a dir, segons allà on vulguis arribar, a on vulguis tocar aquesta fibra, i t'interessa més fer-ho d'una manera o d'una altra, però nosaltres a nivell de difusió i a nivell d'actes que hem fet de darrers 10 anys de Mallorca, sense estar organitzats a nivell formal, sempre hem fet un munt de coses. És a dir, aquest darrer col·lectiu que hem muntat fa dos anys, que és més, sobretot és una cosa, quan nosaltres sobretot no estem a nivell social, tot és altra, no hi ha de vegades molt pagats, nosaltres ja n'hi ha un de cap de llibres que molt estem, que van fer de les coses de terra que tenim, i en aquest cas optem per la via legal, perquè de la manera que comentava el company, que poden presentar al·legacions, que poden presentar propostes, que poden, bueno, poden incidir formalment en el govern, a la conselleria, a la administració pública de torn. Però vull dir, són tant de dos camins que se poden anar fent problemes. Depèn d'allà on vulguis arribar, tot ho has fet. Bé, ara ho vaig estem a les estratègies de truita. I bé, nosaltres, abans, bé, som partidaris d'una estratègia, primer de tot, de desmuntar mentides de poda per legitimar-se, no necessita mentides, necessita enganar la gent per treure riquesa, com estudiar, no? Per treure tot el valor. Jo tenc l'escoltisme i jo ho vaig dir. Jo vaig dir, ah, no, que creiem tant de lloc de feina. Allà, per allà on vinc jo, vàrem un grup de Catar, i jo ha construït, bé, s'ha ajuntat amb una tovera dels Estats Units, AIA, que és el més important del món, i jo té un grup inversor, que també té la tovera, han construït una quilla mallorquina. Una cosa amb flexa de l'ursa i els escurs d'això que tenia lloc de feina, en Pablo després fora, va rebre aquesta gent que va parlar amb una estola d'or i què ha passat amb gent lloc de feina? Res, la gran majoria, treballadors immigrants de fora, explotats 12 hores de feina, quan durant les altres, ara no se sap qui fa feina allà, així una altra mentida, i d'alguna feina important és desmuntar tota aquesta mentida, conscienciar la població de que hi ha altres maneres de viure, que se n'emporta a inventar altres maneres, basta anar al passat, pot haver-ho. Ja en el nou poble ja no hi ha ni carnisseria, ni peixateria, tenia més petit comerç, ja ha desaparegut, hem d'anar a una terra gran superfície. Ja no és contrarrestar tot això. I en vista també de que les institucions, tot el costós, tot burocrat i tot, si hi ha força, si anem eliminant gent, diguem, que per a nosaltres, nosaltres veig la sanció directa molt més efectiva i si hi ha autoritats sensibles, allò, molt de pit, allò, ja fan els baules en màquines, intenten moderar a totes les regions, però a través també de la sanció directa i de tota aquesta acció que es genera, el nostre objectiu és crear un moviment que sigui un contrapoder per fer contrarrest i tot això. És la nostra aspiració. Llavors, la realitat és molt dura i no veig sempre de menys o menys el mateix que sempre, però hem tingut allà les petites victòries que la veritat que comparades amb en les victòries institucionals dius, mira, no sé si van més invertits esforços en una granja que no tenien entrevistes de despatx o amb gent que llavors, sí,
Sí. Va, les entrevistes amb altra gent, i jo faré, estem de tot bé, no? Tant un llibre fort, no? I bé, bé, és el nostre punt de vista. Hi ha un punt que aquí, més o menys, tothom estem molt d'acord amb el tema aquest que el turisme és dolent, diguem. O sigui, acaba tenint les conseqüències que malgrat que pugui dir al respecte, salta a la vista que no, que la gent han sortit perjudicades. En canvi, per exemple, hi ha, com, hi ha a bastantes zones de l'interior de Catalunya, i és que diguem a Catalunya, és igual, el turisme és com l'única esperança de poder mantenir la vida, no? en certs llocs. No? Aleshores, és com una contradicció una miqueta curiosa el fet que molts pobles necessiten, o sigui, es desvisquin perquè arribin turistes de fora. No? I una miqueta, jo penso que la reflexió és també una miqueta pel que deies a nivell de quin model econòmic tenim i això a on ens acaba portant. No? O sigui, hi ha com una contradicció molt gran, potser que estiguem necessitant allò que després ens acaba destruint. O sigui, algú no va bé, i si no canviem això de base, no ho arreglarem. Jo també, com a exemple de territori, també conec, a l'Empordà, des de l'època dels romans, no? I allà al Cap de Creus, totes les terrasses amb les quals es cultivaven vinyes per fer una vi, i des que va arribar el turisme als anys 60, això s'ha deixat anar. Segurament donava molt més diners al turisme, sí, és una vida molt més fàcil, no? Perquè veus una botiga, fos uns preus de robo i mai ho fem, no? I més temps, només treballes mitjà. Però clar, quines són les conseqüències d'això? És difícil tornar enrere, no? I quan ja tot el sistema econòmic està allà muntat d'una manera, el poder treballar contra això és com un titànic, no? És com tu fas, no? Bueno, aquí seria complicat, no sé, però igual anar fent bombolles que estiguin una miqueta al marge d'això i sobretot anar trencant el sistema mental de molta gent que és, clar, doncs, llocs de feina, no? Turisme són llocs de feina, per tant, estaré a favor d'això. I no surt d'aquí, no? Aquestes visions parcials de la realitat que utilitzen tant amb els mitjans de comunicació, bueno, i o sigui, tota l'entremat, diguem, que està al darrere d'això. La idea d'intentar limitar, una idea com a part d'aquesta reflexió, d'intentar limitar el turisme, dir, ostres, hi ha una quantitat de turisme que està bé, no? Hauríem d'intentar treballar perquè això funcionés així. Però plantejar-s'ho només, diguem, amb el compartiment, no? De dir, vale, vaig a parlar només de turisme i ja està. I vull que hi hagi turisme, no? Intentaré treballar perquè hi hagi... Però clar, és com una visió molt parcial i jo amb això no tens eines per poder afrontar el problema, perquè si dius, vale, imagina't que des de les institucions es decideix limitar les places autònomes. Bueno, el capitalisme sempre té formes de... És a dir, quan hi ha una voluntat i una capacitat de poder, si tu poses aquí, no, una porta en el camp, vale, no et vindran per aquí, però et vindran per aquí al costat. Et surten, per exemple, Airbnb, que és una manera de saltar-se aquesta limitació que podria ser institucional, perquè al final hi ha alguna cosa que està passant aquí que o sigui, des de les institucions no es podrà fer. Si no és que jo, pensem que si no es canvia el model econòmic, o sigui, no es pot aturar això. El capitalisme és com una hidra que talles un cap i te'n surten uns quants més. No? I clar, si no, vull dir, no té molt sentit segurament intentar plantejar-ho d'aquesta manera, o sigui, només focalitzant-se en el turisme. Hi ha també el tema que és que a nivell inclús, o sigui, hi ha les limitacions aquestes de les institucions, però és que estan començant a entrar una sèrie d'històries com el TTIP, no sé si al final s'assegura o no, el CETA crec que ja estava a punt d'entrar, independentment d'això, a més, em consta que des del propi Parlament Europeu, CETA o no CETA, o TTIP o no, s'estaven ja creant els mecanismes d'aquest arbitratge entre institucions i empreses, amb la qual al final, o sigui, és que això tampoc hi ha, si apareix algun cop un govern que diu «us vaig a fer no sé què», arribaran multinacionals i et diran «ui, lucro cessante, comença'm a passar pasta, perquè estic aquí perdent una camisa que no he tingut mai, però és igual, l'hagués pogut tenir». Aleshores, clar, aquí hi ha un tema també, bueno, el tenim com. Parlant del panorama, no? Com veieu el panorama?
parlant de negre, nosaltres ja també volem introduir ja en un debat i també relacionant-lo amb el tema turístic, el tema negre de la crisi energètica que possiblement vendrà en 15 anys, però que no estarà molt, perquè una cosa de lògica, si el sistema econòmic necessita més i més i més, un recurs són finits, doncs un punt. I això, el turisme sempre s'ha molt, amb una empresa que va amb una empresa neta, aquí tot, sí, l'hotel, però tot molt pulcre, tot molt tal, que no contamina, no és una petroquímica i tal, però què passa? Perquè venen turistes, no venen a Mallorca, no venen nedant, ni venen en terra, ni en bicicleta, venen amb avions i venen en creuers, tot això, petroli. I de una crisi en aquest sentit, tenia una repercussió impressionant. I la mateixa vellada, si s'ajunta el canvi climàtic, i de aquí, l'indústria turística serà la gran mentida de la història recent. I les conseqüències, algunes illes com les illes Balears, que tot l'abandonat en el teu turisme, i llavors et prova les tràfiques. Això a nosaltres ja volen parlar de la taula i que la gent ja fi un minut de consciència de dir ja tot el que consumim ve de fora. Som dependents del tràfic marítim, del tràfic d'avions. No, ja no plouin res, allà és el sector productiu, l'agricultura és testimonial pràcticament, el teixit industrial, res, souvenirs, i el panorama és molt gran en aquest sentit, i si no s'ha intencionat de presentar tot això, és a dir, sobretot en els que governen ara, que encara parlen de turisme sostenible, és a dir, anem sentant a l'Europa per turisme sostenible, perquè la tercera realitat és totalment que se'ls tenim. Però hi ha una sèrie de... No, només volia apuntar, perquè quan t'ha dit això de l'impost, que per impost de cosa, una dada de creixement que hi haurà en guany és que era Joana Palma. Si fins ara tenia un vol per minut de l'estiu, aquest estiu m'ho ha donat un vol que era 40 segons. Hi ha una sèrie que es diu Black Mirror i es presenta amb les pitjors aspiracions del futur, que no té promesa de creixement, no? sinó el control total de la vida, la població, no? I tots els valors, no? la mesura dels valors es fa a mitjà d'un smartphone. Això és com l'exposició del dibuix, no? Del disseny que es fa dintre de la ciutat, no? I també d'aquest futur del treball, de la producció, no? I de l'espai, no? Totalment de tot el que és a l'espai i el temps de les vides. Això es ve ja, no? Amb les plataformes que es desenvolupen en aquests anys, no? Booking, que són les més exemplars, no? De les primeres que van a llançar, no? La manera de concentrar tota l'oferta turística, no? del territori. I Airbnb també, no? Es fa com una demanda, no? d'allotjament que no es pot ofrecer, que el territori no pot ofrecer, però també és el recurs de molta gent que viu en la precarietat i que els únics mitjans per poder viure, no? Són la seva casa i Uber, no? el seu cotxe i així, etcètera, no? I quan a poc les seves coses que s'han comprat quan tenien més, no? I
escenari no, que se'ns proposa no, i que és el govern total de la població per mans de les multinacionals. No? Això que es tenia el 2001 no, es fa en realitat ja, i... I la perspectiva és que la política no, no té res sentit, no? Perquè si això ja està governat amb les plataformes i amb les metadades, no? ja saben els nostres gusts, els nostres moviments, no? com el territori reacciona i també com la lluita es da als diferents espais, no? I infiltracions i control ja s'entraven no, en el passat, ja també la situació està pitjor. Doncs com més s'individualitzen no, els mitjans no, i cadascú no, intervenix en el seu lloc com a individu no, i doncs que per viure no, tens que fer el teu currículum i jugar al teu espai no, i tot això, i no hi ha comunitat referent, hi ha societat referent, hi ha un model alternatiu tampoc de la societat, doncs crec que l'escenari és plantejar un escenari alternatiu no, i posar-lo a la taula no, de la gent, no, obrir-ho per una altra vegada no, un escenari de conflicte social no, que es plantegi no, que aquesta realitat no, és visible no, per ningú i construir també perquè aquestes plataformes també representen simbòlicament que la societat no, enxarxada construeix riquesa no, per si el que fan no, és rentabilitzar els moviments no, de cadascú i no, expropiar-les no, i fer-lo valor. Això demostra que ja existeix una cooperació social que pot ser valoritzada. Això es ve també amb la pujada de lloguers, que significa no, quan un barri puja de lloguer, que la població d'un barri moure més que capital en termes intel·lectuals, culturals, artístics, les que es va fer a treball, per exemple, amb el MACBA no, i la universitat. Quan es construeixen megaevents com el Mobile World Congress, tots els festivals de música, no? Això que pot tranquil·lament passar aquí a Tarragona com a Mallorca, per exemple. I així que el lloc se'n converteix en un escenari d'espectacle, no? Que la gent pensa que és un parc temàtic i que se'n pot utilitzar com passeu. Llavors, contra la precarietat laboral no, hi ha com que fer una nova aliançada dels expropiats, no, que són tothom. No? La fàbrica no, s'organitzava amb els obrers, no, era un lloc més fàcil de conèixer cerca entre la gent. No? Els barris populars eren on vivia la gent més pobra, i no, els barris rics eren la zona alta, i així també dintre de la vida del treball, dintre de la vida del territori, les dues dimensions no, s'enxerxaven. No? Ara mateix, com que el treball ja s'ha fragmentat en diferents posicions i moltes vegades el treball mateix tampoc se'ns configura com una activitat productiva, sinó directament la capacitat del territori d'utilitzar la societat no, i assignar-la el valor. La societat avui és com la societat o la ciutat, com la l'illa o com la marca, no? És la nova fàbrica, realment. Però és que tothom és com si tothom som obrers, no? D'una manera. Reinventar formes de reconèixer aquesta nova forma d'explotació, no? I reinventar la forma sindical, avui que l'obrer no, no és central en no, la producció, és a dir, els habitants no, són directament els explotats, ja que intentar una forma d'organitzacions i els escenaris no té que no té una altra sortida que aquesta. Una miqueta també així com a
o sigui, la manera de no produccions o coses de futur que poden ser interessants. Hi ha una cosa, bueno, com a models de lluita, diguem, o sigui, si el problema és el capital i diguem, el gran capital i els grans capitalistes, no? Hi ha, o sigui, bueno, capital que no tendeix a concentrar la riquesa, concentrar-se en si, els recursos no buscar que són més poderosos, no? I utilitzar aquest poder per aixecar encara més els dèbils, però hi ha una mica aquesta dinàmica, no? De les institucions, el poder polític cada cop i també pues, segurament una forma eficaç d'evitar-hi és intentar fer mal al capital, o sigui, tenir clar que l'enemic a batre és el capital. És perquè, per exemple, igual a Barcelona hi ha últimament una certa tendència a atacar o criminalitzar el turista, que això, bueno, doncs tampoc tindria molt sentit, no? Perquè al final és com l'últim escaló de la de la cadena, i atacar-lo a ell, o sigui, sobretot qui se'n beneficia d'això i qui genera, qui intenta com fer créixer aquesta dinàmica que són és el gran capital. Aleshores, atacar-lo de... O sigui, pues, com se li pot fer mal, amb els diners, no? Que al final és l'únic que li entén, perquè tot va d'això. Pues, clar, això requereix, bueno, formes de vaga, per exemple, vaga general, però no una vaga general aquesta d'un dia que fan els sindicats grocs, no? UGT i comissions i... Bueno, vull dir, això no planteja cap mena de lluita ni res, i a més les grans coses que s'han aconseguit no han estat a través d'una vaga d'un dia, no? Després també mecanismes com bloquejos. Hi havia una iniciativa pel 8 de març, justament el dia de la dona, no? Es plantejava com un bloqueig general, una vegada totes, anem a visibilitzar això, i és com una manera d'un bloqueig distribuït, és a dir, que passa tot arreu, que no està centralitzat, no? Però que tothom pot participar d'això, no? Llavors, una miqueta que al final tothom pugui participar d'aquesta mena d'acció des dels seus plans, però això també requereix una organització, diguéssim. Bueno, hi ha com moltes històries, però segurament al final esperar que les institucions facin alguna cosa per dir alguna cosa no és segurament el més útil. Sí, és que jo quan he acudit el bon rato he dit però penso, no, missatges esperançadors, vull dir, que jo penso, hòstia, un espai com aquest, no? De trobada entre moviments que són més crítics, però que realment repensem el model turístic o el model econòmic que és enriquidor, no? Però si sigui des del nostre lloc, jo, doncs, quan vull dir, plataformes però com l'impressió, genial, no? Perquè realment és el que hem de fer, no? Construir... O sigui, el turisme és una festa de moltes maneres diferents, el model capitalista encara més, llavors ho hem concretitzat en el nostre espai i en el nostre dia a dia, no? I en el nostre dia a dia el que se'n diu és soroll. En el dia a dia de Salou hi haurà potser un cista aquí, no? I el dia a dia de l'Anna hi ha un munt de turistes i el dia a dia de Mallorca, doncs, bueno, la notificació està allà impedint, no? I jo crec que construir aquestes alternatives és el dia a dia. I també, i ho he dit abans i ho torno a dir, jo crec que la lluita per la nostra experiència, però que la lluita contra el turisme i contra tot, però quan vas contra algú és molt cansí, no? I jo crec que està molt bé dir, va, doncs, lluitem contra això, però també no ens oblidem d'imaginar quin és el món que volíem, no? I de fet, ara ja t'espai una miqueta a cuidar-los, no? Perquè si no, al final entres en un punt de que mira, el sol donat, el sonar i d'això, mira, el mas, el conat i això, mira, no sé què, no? I t'enfades tant que al final t'oblides de qui era la... O sigui, que s'ha de passar tot allò perquè tu tenies una altra idea al darrere, no? I aquesta altra idea al darrere, doncs l'has d'anar cuidant i el millor canviar, no? Perquè potser canvia. I sobre altres resistències, ara m'estàvem recordant, no? Quan has dit de criminalitzar el turista, no? Perquè al final també és com criminalitzar el que treballa la petroquímica i després consumeix la cultura ecològica. I jo dic, sí, és tan complicat això. I llavors, com a turista, he recordat una mica el Santiago Gorostita, que l'altre dia parlava d'una guia turística, o sigui, de les guies turístiques alternatives, no? És a dir, que quan el turista va allò, es troba un mapa de Tarragona que és diferent del mapa convencional i per tant potser no te'n vas a la part alta sinó que te'n vas a un altre lloc. Jo sabia dir que no recordo aquí a l'Obrera que hem construït un
nova des del grup dels diferents punts que nosaltres considerem que eren importants i quins van no sé què i tal. Bé, un altre tipus de mapa que per tant canvia una mica el recorregut i canvia també l'experiència que té el turista en el lloc, no? Per no generar els fortuna en uns temps especials. No? Vull dir que potser el turisme sostenible no és la solució, d'acord? Però potser que podem pensar en altres models de turisme que, no sé, no sé. Jo també estic molt bastant de fer la categoria de la companya, perquè està bé fer una anàlisi global i radical del sistema, però perquè no ens podem concretar només en aquest àmbit. Però també, de l'altra banda, intentar superar una mica la part de fosca que hem vist fins ara, és a dir, si no partim de l'àmbit concret, autoorganitzar-nos, e autoorganizzando sicuramente non ci enfrentare mai alla parte del globale, se stiamo nel globale, spiego io. Finalmente non partiamo dal programma concreto che teniamo, prendo referenza avanti al mondo della fabbrica, avanti al lavoratore, si autoorganizzano per esistere come un esploratore del proprietario, il dueño della fabbrica, per migliorare la condizione di lavoro, per migliorare il salario. Obviamente tenían una visión que era más allá también, una parte de la ayuda. Pero hay que partir también del contexto en Bishkek, de la relación social que tenemos aquí, en Bishkek, y enfrentarnos, resistir, enfrentarnos a la relación que buscamos aquí. Autoorganizarnos, porque si no, no tenemos una charla de solidaridad, obviamente, al estar avant, un individuo, al estar sistema mental, no puede ser eso. Hi ha la necessitat de construir xarxes, de tenir apoio, recolzament, que és necessari per poder fer qualsevol pas. Llavors, jo crec que és això, que és aconseguir almenys aquests passos que ens doni la possibilitat de veure que hi ha més persones amb qui podem compartir idees, podem compartir accions, i d'aquestes accions, d'aquestes idees, fer una anàlisi i un enfrentament pot ser, a mitjà termini o quan sigui, més radical, més general. Les illes, tot, estan molt cultiu turístic i d'elefants, parlen de com també amb les alternatives de turisme clàssic, de sol clàssic, de turista clàssic, que fa 30 anys que ve a Mallorca, però només coneix l'habitació d'hotel, allà on dorm i el bar allà on va veure i el balcó allà on ja es tira. La gran majoria de turistes, pas que passa, se va sentir un turisme alternatiu, autopolitat, i això ha estat on se venia com a turisme rural. Turisme rural al final ha estat per convertir el camp en hotels. Ara també se venia turisme alternatiu, no, turisme alternatiu, no pot ser tal, va sortir tot l'escàndol de la punta de la llena, no ens ho va veure una màgic, i té el sort de hooligans. I ara veiem que hi ha mi, turisme això, turisme econòmic, col·lectiva, tot el que hi ha, etc. Tot això amb l'alternativa per ara ha estat els més utilitzats que ara menys s'espai. I turisme també de muntanya, la serra de muntanya també entra també dins les lògiques de la més utilització. Un pot, quan discuteu-la, quan ja s'espai. El treball ja no treu un futur, i llavors treu-la, i llavors l'Itàlia està en aquest procés. Per això nosaltres tenim un discurs contundent, és així. És un discurs que fa mal alguna cosa, no. No, és de no turisme, no. No. Sí. No tenim la solució, perquè és una estètica. No, és mirar des de l'altra òptica. Serà un inici
alternatives. I per això el punt positiu és intentem visualitzar aquestes alternatives. Sí. Dic, bueno, l'alternativa de turisme en si de massa costa, eh? I per tanta gent, perquè hi ha molta gent. Potser també hem plantejat la desurbanització o la... Sí. També en altres... La ruralització. Sí. Bé, també des d'aquí hi havia només un tema de taules, temes ideològics de turisme, però també el rompo un poc de la dinàmica aquesta de la necessitat de sortir, la necessitat de consumir ja tot, i també pensar que això és un privilegi d'un tant per cent mínim de la població mundial. Que també s'està expandint, que diu que la Barcelona World, el que es deia és que el turisme de la Barcelona World vindria de la Xina, perquè la Xina tenia una necessitat de turisme de casinos, perquè allà podien tenir política en casinos, perquè s'ha prohibit i no sé què, i llavors vindrien aquí a tancar-se aquí a Barcelona World a jugar, no? Vull dir que aquest turista potencial està expandint, si vols, no? Vull dir, és un privilegi, com sempre és un privilegi, i ja ho hem dit. Sí, amb el tema d'escorxo, bé, se té molt la Xina. La Xina fa 20 anys amb la cosa, aquí a bicicletes. Ara, però això què passa? Si no pot ser 1 milions, parlem de persones, 1 milions de cosa. Igual, 1 milions de turistes, que és inviable. No és un dret. Resulta que és un dret. És un privilegi. Teníem... També es rompre un pot d'això i valorar altres coses, no en el sentit de consumir, no en el sentit de deixar aquesta necessitat de fugir, és intentar la vida d'una altra manera. I és també fer un pot de filosofia, perquè la filosofia de saber és consumir, de necessitar noves experiències, perquè si no, hòstia, tinc la vida més podrida, si no, tampoc de res. Sí, ja, valorar altres coses, les relacions humanes, no pujar 1.000 metres d'altitud, un fredeller, no sé. Això no es pot anar. No, però jo crec que se'n diferencia una mica el concepte de turisme d'una forma de consumir, del viatjar. Això ha estat acompanyat de l'ésser humà. No t'ha de ser que el fet que cadascú de nosaltres vulgui no les coses diferents, però el concepte de turisme que coneixem avui en els últims 40 anys és una forma de consumisme. Hi ha una indústria del consum, ja està. No t'has de quedar perquè el fet que 7 milions de persones demanen un cap de setmana a Mallorca, vull dir, durant l'estiu a Mallorca. Això no és el turisme, perquè això no és viatjar. Això és un turisme amb una mercancia que és la diferència que ha construït el capitalisme a Occident els últims 30 anys. I el fet que ara s'estigui ampliant-se alguna escapa d'altres països, no vol dir que s'estigui ampliant-se al món. Com cap a la Xina seran uns milions que se puguin permetre, o al Brasil. Realment no seran tota la població. Com aquí tampoc tota la població podrà viatjar. Bueno, jo considero que s'hauria de crear una consciència artística, igual que és, igual que hi ha una... La conciència de classe, què fa el turista normalment? Doncs consume i tira i contamina, és el que fa, no? I tenir aquesta consciència seria molt important, no? O sigui, turisme, què és turisme? Que això, consumir, contaminar, no? I bé, aquesta consciència penso que no la tenim. Bé, jo suposo que el 90% de los que estem aquí hem sigut turistes, no?, una vegada, i bueno, i prenem consciència d'això, no? Jo, amb el turisme, una miqueta, o sigui, turisme és un problema com ho és el consum, però, clar, el consum, al final, tot hem de consumir coses, perquè poquíssima gent, segurament, seria capaç de dir que viu amb el que produeix directament i només amb el que produeix directament ella mateixa, no? O sigui, això no és viable, o sigui, al final l'intercanvi de... no? El mercadeig, o sigui, vendre i comprar coses o intercanviar, és igual, és una cosa que ho hem de fer tots. Però, clar, a partir d'aquí, alçar el que és el consumisme com a
forma de fer i de relacionar-se al final. És una qüestió que també crec que és molt important, que és el tipus de relacions que vas creant amb la gent i amb el que fa. O sigui, si el teu model d'existència es defineix a través del consumisme, que això ho apliques tant a productes, a experiències, com a turisme, no? És a dir, i et vas relacionant així, però això és el mateix com, és a dir, com els grans centres comercials. O sigui, pot tenir un efecte semblant al que és el turisme de masses, perquè és algo semblant. O sigui, és, al final, el que està passant allà és una manera de relacionar-se amb la gent que hi ha les coses i amb tot, no? Tot amb els diners, amb no sé què, potser comprar el més barat, no? Ja sé que hi ha explotació al darrere, però és igual, però a vegades tampoc pots... És que és molt complex, a vegades, no és senzill, eh? Però clar, aleshores, com es canvia aquesta manera de fer-ho? Segurament les coses difícilment s'arreglaran si no hi ha un canvi en general. Però clar, això com es fa, no? Bueno, al final, tot el que t'has de fer, no? Però no t'hi havia cosa, però has de ser tu el canvi que vulguis que hi hagi. Aleshores, com et relaciones amb... No? Pues, què acabes comprant, com acabes comprant, no sé què, de què treballes, o com et relaciones inclús amb els companys de feina, no? Vull dir que al final és una miqueta de tot, però... Bueno, no és molt específic, no són solucions, però són... No, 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 per més que diguem, per més que fem, l'únic que crec que és positiu per part nostra és fer evident aquest, la part negativa d'aquest aspecte. Perquè el que no tenim és una alternativa al model econòmic. Aquest model econòmic que té el turisme i les relacions laborals que han fet molt bé en aquest moment. Quina alternativa tenim aquí? Aquest és el problema. Que no existe, no hi ha cap ideòleg en aquest moment que digui la possible societat alternativa seria aquesta. I si hi hagi una nova manera. Això és, a veure, és important que fem la feina de fer evident el problema, però tampoc s'ha d'oblidar que ja s'hauria de construir una idea alternativa. A la lluita dels 70, no? si es poden ensenyar alguna cosa, és que l'objectiu, no, del Sud-est mai va estar construint una societat nova. Va ser per un dany a l'amo de la fàbrica, no? I per això sempre deixaven les fàbriques, no? Amb Bruguets, amb Vargas i això que coneixem. No? I així, no, que es van empoderar, no? I també ha de construir la fàbrica, no? I ha destrossar-la, no? Amb mil trossos. Tant que la fàbrica ja no val, tota la ciutat, tot l'espai no, ja és fàbrica. Així que, què crec? Que quan es fa una mica de realisme respecte als costums de la gent, s'oblida una part important, no? que és les estructures. No? Les estructures del turisme, per exemple, els hotels, els aeroports, no? Les companyies d'avió que fan viatge a l'autobús, no? I les estructures, no? Que permeteixen que això es fa, no? I són els espais on l'enemic, no? Genera riquesa i una força, no? de la seva població. No? Fer un dany a les estructures, no? I alguna força de l'àmbit significa bloquejar la fàbrica. I un moviment, no? que pot bloquejar un model, no? d'acumulació sobre el monocultiu del turisme de l'Ia d'Espai, jo crec que la millor estratègia és anar a les llocs on no? això es produeix. No? I bloquejar l'aeroport de Mallorca com la Sagrada Família a Barcelona. Una ciutat que no vol viure en espai, no? on s'ha mercantilitzat tots els aspectes de la seva vida, tens que atacar on la riquesa es produeix i dona als amos d'aquesta acumulació es fa algun dany. No hi ha cap altre objectiu, no? que eliminar, no? l'enemic. Això és la victòria. No? El projecte
és una vegada eliminat l'enemic, no? Els que es construeixen amb la gent que lluita. No, no és algo que podem dibuixar amb un paper, no? I decideixen l'assemblea de 200, 2.000 o 3.000 persones quan és el projecte de la societat que volem. El projecte de la societat que volem és un projecte que es fa dintre de la lluita, dintre de la relació entre la gent, dintre de l'existència mateixa. Els recursos que es comparteixen, els valors que es parlen, la manera de fer. No és una altra cosa a fora de lo que no som. Jo referent amb això, potser crec que una de les coses que ha sortit i que crec que està molt bé és posar noms a les coses, perquè abans sí que els enemics tenien un nom molt content, no? La fàbrica, el Mosquí, el Franco i els guantos. Ara l'enemic tenia un enemic tipus molt gran. I per això està bé posar noms i noms a les persones que estan darrere de cada cosa, perquè o persones o marques o institucions o coses així, perquè costa molt realment concentrar els esforços cap a una cosa molt concreta. I després, reprenent el que deia el preguntant, jo crec que hem arribat a un punt en què el que tenim realment és una crisi de valors, en què no actuem un cop per inèrcia i si no tens vacances a l'agost és un precat, vull dir, realment. Vull dir, si no tens vacances a la juliol a l'agost, és raro, és un precat, tal qual. I estàs fart de sentir de tothom, no vas a aquest estiu, on vas a aquest estiu, no? Vull dir, és com, si no entres dins aquest joc, és clar. Ja està. No. Això crec que s'ha de trencar. Vull dir, sí. Evidentment, si una ciutat es buida o es bloqueja durant un mes o dos mesos a l'any, tota aquesta gent té la necessitat. Ja és com que hi ha la necessitat de marxar. I si estiguéssim en uns entorns molt més saludables, molt més vius, molt més humans, on no tinguéssim aquesta necessitat de marxar a l'altra punta del món 15 dies a l'agost per sentir-nos que estem que aquell any ens hem realitzat com a persones, vull dir, crec que canviaria una mica tot. Jo una miqueta de fet per unir coses que deia el company i la companya. Sí, o sigui, hi ha una cosa que també hem de tenir com molt clara, que és, bueno, i què farem, no sé, què construirem, no només, efectivament, la crítica, que evidentment és molt important, i jo penso que la unió una miqueta d'això és sobretot aquesta idea de, serà la forma en què anirem fent les coses, que és el que estem construint, no? I el com estem fent és quasi el i los tres són el fil una mica, no? I la pròpia actitud de lluita i de voler estar creant un tipus de relacions diferents, això acaba segurament, no? És a dir, tant estàs lluitant com estàs construint. I segurament el que sigui que estàs construint, si ho estàs fent amb aquests valors, no? Una mica com contraris, no? El capitalisme i el neoliberalisme com a ideologia, seria com l'oposat això, doncs, segurament ja vas fent, no? Ja vas, tot el que vas deixant darrere teu una miqueta ja va agafant una miqueta d'això. I de fet això és molt general, no? Però jo crec que ja va funcionant així. Com a exemples concrets jo penso que sí que n'hi ha. O sigui, n'hi ha en el passat i n'hi ha en el present també. En el passat la molt mitificada revolució anarquista, però van funcionar, és a dir, va ser una manera de fer, o sigui, de fer lluita i a l'hora de dir, bueno, doncs anem a fer el d'allò. Però també exemples presents, perquè tampoc cal anar lluny, bueno, cal anar lluny físicament, igual. L'experiència zapatista també és, o sigui, el que està passant allà i té forma de lluita i de construcció, alhora. O per exemple, en certes parts de la Kurdistan també hi ha un exemple de lluita i construcció, o sigui, d'organització social i de, bueno,
És a dir, que sí que hi ha alternatives, al final... O sigui, com, no? No sé, un territori com les Illes Balears, s'hauria de viure. La gent que viu allà no hauria necessitat una entrada externa de capital i de diners en forma de turisme, no sé què. No? O sigui, hi ha terra, és fèrtil, vull dir, no és un desert, no? És un desert, mira. Però si no és un desert, s'ha de poder viure. O sigui, és només una qüestió de posar, o sigui, d'organitzar-se i de treballar i segurament de fer així. No sé. Guai, estava molt lligat amb aquesta setmana. Sí, com havia dit, super pràctica, no sé si és per això que algú té una parla, però insisteixo perquè crec que en els últims anys que em trobo sempre em passa el mateix, que vaig dir, hòstia, som dels homes. I em sap bé, perquè no podem, amb el llibre que s'està fent al darrere, i no sé si ho fem entre tots o... Bé, és igual. Que a Berlín em vaig trobar vivint una temporada i havíem fet una mica de barri molt xula que crec que potser es podria explicar en altres llocs. Posàvem cartells als faroles amb molts preus diferents, explicant que el preu per metre quadrat, que això ja és pagat, no sé, desconec. El preu per metre quadrat que la gent pagava i t'explicava una mica allò, rotllo, mira, Berlín és una ciutat que és molt guai, hi ha molta gent de fora, sisplau, si vens, no fiquis fora dels nostres barris, els nostres barris, el preu per metre quadrat, el volem pagar és aquest. Si el teu lloc veus que puja més que això, és que tu pots pagar-li i es transforma. No? D'una forma molt pedagògica, molt pràctica, molt visual, però jo crec que era xula per interactuar amb aquest turista o... Bé, perquè clar, jo crec que hi ha un turista, una persona que està fora, que està en moral, després hi ha els immigrants i després hi ha la gent que està allà vivint, no? Vull dir, les però bueno, per interaccionar entre aquesta localitat teva i la gent de fora que et feia, no se't va ser com comunitat i no. Ha d'anar a comprar un lloc o ha de fer servir una substitució d'un servei. Però l'important, en el que deia el Jordi, és intentar construir també coses diferents. El tema de la utilització, o el tema de l'utilització d'espècules. Hi ha tal cosa que podem utilitzar espècules sense demanar la missa. Cadascú de la gent té una cosa molt petita, però que intenta construir imaginari diferent, en el sentit d'ocupar un espai per fer un dinar al carrer, o per fer la festa al carrer, o per fer un vermut al carrer, o per estar allà, t'has de demanar permís a ningú, l'espai de públic és públic. En el sentit, si no se té, si ara en aquesta vegada no se destrueix, és l'imaginari que ens han creat, la legalitat, com si fos la legalitat abstracta, una cosa neutral per tothom. Si no es destrueix aquesta visió i de l'altra banda se construeix noves relacions humanes, noves maneres de conviure, realment no podem fer res. El tema del turisme, el tema de la resistència al capital va relacionat, és un procés constant de construcció, de creació i de destrucció de lo que hi havia. Però, òbvio, ningú té la solució a res. Això està comprovat. Quan algú ha creat la solució, ha creat un monstre pitjor de l'on hi havia abans. Però això que la cosa bona que estem aquí, o les persones que estan aquí, si clarament tenen les seves relacions socials, i a la vegada que ens anem construint com persones amb nous valors, de l'altra banda també tenen contacte amb persones que tenen una visió més convencional, doncs així, perquè tothom de nosaltres treballa amb persones que no està implicat, però a la mateixa vegada hem de dir-ho, conviure amb aquestes persones, perquè bueno, que aquí hem creat un comunitat que estem moment d'altres, això és impossible. És per això que jo crec que és important confrontar-nos amb nosaltres, crear espais, crear relacions socials diferents, però també pensar que sempre estem moment només nosaltres. I per això que el tema que hi ha moltes persones amb qui podem dialogar. Bueno, penso que estaria bé si ja més informalment demà m'ho assumiu una mica i poder parlar una mica o enxerxar i, no sé, passar-nos els mails o intentar-nos
però no, però quan has d'anar a l'escola un tio, l'Ateneu i el seu pai, gent de... ja ho ric, ja pobre. Per organitzar aquest acte i per no, i per deixar amb el nom de visibilitat a les juntes, nosaltres estant unint i veient estant aïllats, ja m'hi posa a sortir, m'hi posa a donar a conèixer un altre discurs. És important, i a més, també conèixer altres col·lectius, altres sensibilitats i altres realitats que tenen també molt en comú. I és la manera també de resistir, és crear aquesta xarxa i aquesta solidaritat, perquè aïllats no farem res.